amb el convenciment que empreses, institucions, universitats i centres de recerca s'enriqueixin mútuament com a fruit de la seva col·laboració, el govern va impulsar fa uns anys aquest pla de doctorats industrials. Un pla amb el que les nostres empreses guanyen en competitivitat, incorporant els avenços científics i tècnics que es desenvolupen a les nostres universitats i centres.